El doctor Joan Planelles Barnocell, degà de la Facultat de Teologia de Catalunya, ha estat nomenat arquebisbe metropolità de Tarragona pel Sant Pare Francesc. El doctor Joan Planelles va néixer el 7 de novembre de 1955 i va ser ordenat prevere del Bisbat de Girona l'any 1982. Va exercir diversos ministeris pastorals en parròquies gironines i posteriorment va ser nomenat rector del Seminari Diocesà de Girona, diòcesi on també va dirigir l'Institut Superior de Ciències Religioses. Aquest matí ha explicat com va rebre la notícia. Amb sorpresa, però amb il·lusió i amb un gran respecte, accepto doncs, aquest ministeri, aquest càrrec que se m'ha encomanat d'anar a l'Església de Tarragona. El doctor Planelles és professor de la Facultat de Teologia des de l'any 2004. El 2010 va ser nomenat vicedegà i el 2015, degà. Avui, com cada dilluns, ha impartit les classes de Misteri de Déu. El nostre ésser no s'identifica en cap relació interna. També gràcies a la docència a la Facultat de Teologia i la col·laboració al Seminari Major Interdiocesà, ha conegut a moltes persones de l'Església de Tarragona, en especial als preveres joves. I això em fa molta il·lusió i em dona molta esperança perquè, donat que conec a molts d'ells i sé la seva vàlua, sé que seran aquell ajut de companys i amics necessaris, absolutament necessaris, que necessita un bisbe per portar a terme la missió encomanada. La vida acadèmica de la Facultat de Teologia, combinada amb la funció pastoral des de les parròquies de Girona, l'ha portat a viure la pastoral de l'Església des de diferents àmbits. L'arquebisbe electe diu que aquest ha estat un dels principals aprenentatges que podrà portar durant el seu episcopat. De fet, el que puc aportar és aquesta teologia pastoral, aquesta saviesa del poble de Déu, del poble sant de Déu, que he intentat també expressar en els articles, o he intentat expressar en la docència aquí a la facultat. L'Ateneu Universitari Sant Pacià ha publicat en un comunicat que les autoritats acadèmiques, el cos de professors, l'alumnat i el personal no docent de l'Ateneu es congratulen del nomenament del doctor Joan Planelles, que han descrit com un teòleg de relleu, tant pel que fa al seu pensament com pel que fa al rigor i al mestratge desplegat en els seus escrits i en la seva docència. El doctor Joan Planelles rebrà l'ordenació episcopal i prendrà possessió de l'arxidiòcesi el proper 8 de juny a la Catedral de Tarragona a les 11 del matí.